El nou esportiu lloa el partit de Fàbregas a Glasgow amb Go Cesc, que el davanter, diu el diari, va fer un pas endavant el dia que faltava Messi. Crac i catacrac a la portada de l'Esport. El crac és Neymar, que s'ha adaptat ràpidament al Barça, exerceix de líder i cotitza a l'alça. El catacrac és Bale, que gairebé no juga al Madrid i torna a estar lesionat. A Mundo Deportivo afirmen que Neymar es guanya el vestidor pel seu treball i perquè quan té la pilota passa alguna cosa. Més endavant podem llegir que la FIFA ja ha elaborat la llista inicial de la pilota d'or. Messi, Neymar, Cesc, Piqué, Busquets, Xavi, Alves i Mascherano hi apareixen. A l'ara afirmen que Adriano es consolida i ja no és l'home de vidre. El lateral aparca les lesions i viu el seu millor moment al Barça. A l'avantguàrdia destaquen un Barça molt sòlid després de la segona jornada de la Champions. El projecte blaugrana progressa amb molta implicació i bon ventall de solucions. Repassem ara les principals portades amb els principals resultats de Champions. El Diario Vasco lamenta la injusta derrota de la Real ahir a camp del Bayer Leverkusen. A l'As, 4 gols i de postres, Casillas. Per resumir, el Madrid 4, Copenhagen 0 d'ahir. A França, l'equip parla del PSG 3, Benfica 0. Zlatan no és broma. Per la bola, portuguès va ser en canvi humiliant. A la Gazeta dello Sport, de l'empat entre Galatasaray i Juventus, Mancini atura la Juve. L'anglès The Guardian ignora en portada l'empat del United a camp del Shakhtar de Donetsk i publica ben petitet: la Champions dona una lliçó al City. La Champions i el Bayern de Guardiola, que els va derrotar 1-3.